La vila d'Albaida, fundada per Jaume I, amaga museus. On descobrir l'obra de Segrelles i altres valors patrimonials. Des del Palau Gòtic accedim al Palau Barroc. Abans de meravellar-nos amb l'església arxipestral. Escenari de festes que uneixen religions i combats per la fe. Entre ermites gòtiques i riuets agradables, arribem a Bufali. Antiga alqueria àrab. Camí de Montaverner.